Bona nit a tothom, benvinguts al Museu d'Arqueologia. Començarem, diguem, aquesta, la presentació de la conferència, aquesta, la comercialització del vi grec i les antigues rutes marítimes del Mediterrani. La conferència ens la fa el Gustau Vivar, que sabeu que és el director del Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya, i que té una mica la competència en aquests temes a nivell de tot el territori català, en totes les aigües, tant siguin costaneres com interiors. No? I després jo crec que és un dels grans coneixedors que tenim d'aquestes rutes comercials, perquè bona part de la seva feina és trobar aquests testimonis en aquests delictes que es van excavant. No? Per tant, sí que m'agradaria parlar també que ara a final de març inaugurem una exposició, que ell és el comissari, precisament, que va sobre una tipologia de vaixells, que són els de Cap del Vol i Cala Cativa, no? Trobats, diguem, a Port de la Selva, en dues cales diferents, no? I que és una tipologia de vaixells, però que s'han anat veient que més o menys es morien al segle I abans de Crist, per tant seria diferent a això de què ens parlarà avui, per tant en plena època ja de romanització, però de tradició ibèrica, i després eren uns vaixells que servien per circular tant diguem, a nivell de costa com en aigua molls. Per això l'exposició l'hem titulada Navegants d'aigua molls. Vull dir, jo crec que aprofitant que tenim aquesta conferència és un bon moment per presentar aquesta exposició, que jo crec que també tindrà un bon interès. Dir que la recerca que està fent en Gustau des del CAS, que és una recerca valuosa, que s'estan utilitzant diferents mètodes, estan projectes, diguem, internacionals. També en aquest de Cala Cativa han fet un conveni a la Universitat de Girona en el Departament de Robòtica per estudiar els temes de navegabilitat d'aquest vaixell. Per tant, tot plegat és una recerca important. Sabeu que fa poc es va publicar un llibre, que és el del Triunfante, que és un vaixell també del 18-19, no? Més o menys, no? Que es va esfonsar a la Badia de Roses. Per tant, els resultats que està donant, diguem, l'activitat del CAS dirigida per en Gustau són realment uns resultats bons i uns resultats magnífics, però que és el coneixement d'aquests períodes i d'aquest món, diguem, de la navegabilitat, del comerç, dels vaixells de guerra. També recentment van fer l'exposició que ara està precisament a Tortosa, que és la d'Altebre. Per tant, aquí sí que podem dir que la capacitat que desplega el CAS, que és una capacitat important, i uns resultats en consonància en aquesta capacitat de treball que té el CAS. Per tant, per mi sempre, i ell ja ho sap, que és un plaer tenir-lo aquí entre nosaltres, perquè realment és una de les puntes de llances que tenim aquest país sobre recerca. Per tant, aquí l'exposició que ens farà no té tant a veure amb això que us està parlant ara aquí, sinó que tindran aquesta exposició que hem fet sobre el vi grec, no? I una mica a nivell arqueològic ens faltava aquesta descripció d'aquestes rutes de comerç del vi grec, que serà la conferència que ells ens farà. I després en això pràcticament ja anirem donant per acabada l'exposició del vi grec, que es desmunta el 29, si mal no recordo, i els últims actes seran aquest, i després el diàleg a 3, que també en tenim preparat, no sé si per la setmana que ve, que coordina el Joan Gómez Pallarès, etc., i que també jo crec que serà un bon colofó, diguem, aquestes activitats. I sabeu que també en aquest mes donem per acabades els tastos de vins i de cava que hem fet. En total són 14 DOs que hem fet els tastos de vins en aquestes activitats. També hi ha hagut dos tastos de cava, perquè ens va superar la demanda. Vull dir, els altres sempre la demanda era superior a l'oferta que fèiem, però en aquest cas la demanda ha
triplicat l'oferta i han tingut que obrir més, a fer algun tast de vi més. Per tant, tindrem els dos tastos de cava, que ja se'n va fer un, que hem fet aquest de cava i xocolata, fer aquest maridatge així especial, en queda un de cava. Després, aquest cap de setmana tenim els tastos de vi grec, també hem tingut que fer dos tastos pràcticament simultanis perquè hi havia molta gent inscrita, i ens queda un altre tast que fem així més marginal, que és el de Malvasies. Per tant, en això ja donaríem, aquest mes acabarien totes les activitats relacionades en l'exposició del vi grec, no? I després ja l'altre bloc ja el tindrem, precisament serà en el tret de sortida de l'exposició aquesta de Navegants d'Aiguamolls. Per tant, Gustau, com vulguis, l'auditori és teu. Moltes gràcies per la presentació, has fet pujar els colors. I bé, doncs, parlarem de la comercialització del vi grec i les antigues rutes marítimes del Mediterrani. I intentarem jugar també una mica, ja que l'exposició ens vol parlar també de l'antiguitat fins als cellers catalans actuals, doncs també farem una miqueta d'explicació com al llarg de l'antiguitat, doncs, també podem fer aquest resseguir aquests vins i sobretot veure com tots els productors han intentat imitar aquests vins, ja sigui en la pròpia producció o ja sigui en els envasos, perquè l'únic que volien era trobar un comprador, i per tant, si tu imites un envàs, és més fàcil que puguis enganyar el comprador. Sí. Ara, ja està. Una de les coses que m'agrada començar quan parlem de rutes comercials, i sobretot rutes comercials a l'antiguitat, i sobretot en aquesta antiguitat que és el vi grec, que seria un dels primers productes que s'exporta en via marítima, és els mites clàssics sobre la navegació. Sempre tothom té al cap que en època clàssica el comerciant és un aventurer que se'n va amb una barqueta com aquesta, fica productes com aquests, això seria una fotografia de la desembocadura del Mekong a Vietnam, i amb una barqueta senzilla carregat de productes molt variats se'n va a navegar. I va trobant platges on va parant i va trobant gent que li compra aquests productes. I evidentment és una persona que sense rutes i sense rumbs decideix anar-se'n a la mar, no mirant ni temps ni condicions climàtiques, i decideix anar a vendre com un boner les seves mercaderies. Això sabem que romànticament és molt maco, pot existir fins i tot avui en dia, com hi ha la fotografia, però és un comerç a molt petita escala. I això a l'antiguitat es donava només entre barraques, entre cases, però no en el veritable comerç. I ho veiem molt i molt clar, molt i molt clar, ja fins i tot a casa nostra. Al segle VI, abans de Crist, ja hi ha gent que organitza transaccions comercials potents entre ports del Mediterrani. I això ho trobem fins i tot documentat arqueològicament amb el plom d'Empúries, un plom comercial trobat a les excavacions d'Empúries, molt ben estudiat per Enric Sant Martí, molt bon conegut d'aquesta casa, on ell mateix va fer tot l'estudi d'aquest plom, aquí veieu la transcripció, i ens explica, ens fa la transcripció d'aquest plom, com
aquí, evidentment no faré la transcripció sencera del plom, però aquí veieu la paraula Saganze, aquí veieu la paraula Emporitaisin, és un comercial, com els d'avui en dia, que està a Marsella, que li diu al seu, per això li envia aquest plom, a un comercial que està a Empúries, que acabi de tancar un producte, una producció de vi, tancar la venda d'una producció de vi, amb un altre comercial que està a Saganze, que creiem que és Sagunt. Per tant, al segle VI abans de Crist, un productor marsellès envia un plom, una carta, al seu contacte a Empúries perquè ell utilitzi els seus contactes a Sagunt per vendre una producció de vi. I fins que no estigui venuda la producció, no sortirà el vaixell. O sigui, quan tot estigui tancat, llavors ja parlarem de fer la navegació. I això és importantíssim. Fixeu-vos, no és aquella barqueta que surt a veure què passa. No, no, és tot aquest vi que ja està venut al segle VI abans de Crist. Per tant, què necessites? Per poder fer això necessites comercials en diversos ports del Mediterrani. Comercials que tinguin una bona comunicació entre ells, com per exemple aquesta carta amb plom. Estructures portuàries que te facin poder estibar vaixells amb les àmfores i el vi i poder fer aquestes transaccions comercials. I també, molt important, perquè aquí es parla també del producte de tornada del vaixell. I fins i tot, en aquest, li diu que un tal Vespas li pot aconseguir productes per carregar el vaixell de tornada. Ho veieu? O sigui, tot... aneu a un comercial, ara mateix avui en dia, que està portant camions a Alemanya. I ja veuràs que més o menys el mail que li enviarà al seu comercial serà això. Més o menys serà això. Per tant, estem parlant ja al segle VI abans de Crist d'una estructura comercial absolutament estructurada. Comerç molt estructurat, preus pactats, beneficis i carregaments abans de sortir de port, escales tècniques ja establertes, ja tenien molt clar els vaixells quants dies podien navegar, quines estatio necessitaven per parar. I tenim la gran sort que en aquesta època Empúries era un dels ports principals del Mediterrani per on hi havien aquestes estructures comercials, on hi havien aquests comercials i on passava gran quantitat de productes anant per aquesta zona de la costa entre Massàlia i el que seria ja el món púnic. Una altra cosa que també m'agrada molt explicar, perquè és poc conegut, és les tècniques de navegació que tenien, sobretot el món grec, en aquests primers moments de comercialització de productes. No sé si algú de vosaltres coneix el grec Piteas Massaliota, neix a Marsella, és un dels grans navegants del Mediterrani, ell viu al segle IV abans de Crist, i per desgràcia va ser un aventurer que va explicar el que ell havia vist. I per això ho dic per desgràcia, perquè el van prendre per boig. I al prendre'l per boig, totes aquelles obres que ell va escriure van quedar oblidades. Sabem que hi havia les obres de Piteas a la biblioteca d'Alexandria i que es van perdre. I per tant, de la història de Piteas, ens ha arribat a nosaltres, sobretot pels seus detractors, que deien aquell gran boig, i gent que va agafar els seus estudis i a poc a poc s'anaven donant compte de tot el bo que ell havia escrit i sobretot fins a on havia arribat aquest bon home. Molt important, primer de tot, estableix la latitud de Marsella.
No sé si ho sabeu, si no, ara us ho explico i així ens sortim de dubtes. Per navegació, durant la navegació, o actualment la navegació, es basa en eixos de coordenades, això amb el GPS tothom ho té claríssim, X, Y, i un són la latitud i l'altre la longitud. La latitud es coneix, o fins i tot els primers, ja els grans investigadors egipcis ja van conèixer la latitud, però la longitud ha sigut la gran desconeguda fins al 1780. Per tant, des de l'antiguitat fins al voltant del final del 1700, només els navegants només han funcionat amb una X. I la Y era a l'estima. Per tant, com a mínim, la X ha de ser boníssima. En Pitees va determinar la latitud de Marsella i, si us fixeu, només es va equivocar de 41 segons respecte a la latitud presa al segle XXI. Què significa això? Una capacitat de càlcul increïble. 21 segons estem parlant de metres d'error. Metres d'error. Què més va fer aquest navegant? Va circumvalar la península Ibèrica, va pujar, aquí ho veieu, perdoneu-me, és aquí. Va pujar per més amunt de les illes angleses i se'n va anar a la banquisa. I aquí va ser el gran problema. Va dir que ell havia navegat fins al cor del món, el lloc on s'acabava l'aigua, on l'horitzó desapareixia i tot quedava en un únic pulmó, que és el que deia ell, on la terra i l'aigua es tornaven tot d'un sol material, el Pol Nord, efectivament. Però és que també va dir, vaig arribar al lloc on el cel es cobria de foc. Per això ell va entendre que això devia ser el pulmó del món. Què va veure ell? Les aurores boreals. Clar, quan va tornar, perquè ell va tornar a Marsella, va escriure tot allò, de què el van prendre? De boig. I per això molta de les seves històries han quedat sempre en l'oblit. Per què us explico això? Perquè és importantíssim saber les capacitats tècniques que tenien. Al segle IV abans de Crist no hem de pensar en petits vaixells de cabotatge que anaven de platxeta en platxeta. No, un vaixell ha de ser molt bo per arribar a la banquisa i tornar. Perquè mira, arribar-hi, ja pots anar-hi. Però tu enganxes contra el gel i si no que li expliquin a l'Admutzen o li expliquin a quants dels investigadors polars que van deixar el vaixell allà. El Shackleton, que li va destrossar el barc, el vaixell, la banquisa, completament destrossat en 3 dies. Per tant, va tornar per explicar-ho. Això és importantíssim per saber la tecnologia que tenien en aquella època i que podien utilitzar. Fins i tot estableix que més enllà d'Europa hi ha unes illes en forma triangular, tots coneixem perfectament quines són, estableix el perímetre de la Terra, evidentment, ja en aquesta època se sap que la Terra rodona, o sigui, això ho tenien claríssim, estableix que el perímetre, la Terra rodona, que el perímetre de la Terra, perdó, l'estableixen 252.000 estadis, això el canvi són 39.500 quilòmetres, la mesura real que tenim avui és de 40.000, per tant es va equivocar en 500 quilòmetres. Atenció, evidentment que la Terra gira al voltant del Sol i que les marees tenen relació amb la Lluna. Tot això ho escriu, tot això ho explica. Per tant, pensem bé abans de pensar en un petit vaixell que recorre el Mediterrani sense entendre bé per on ve el vent i per on ve el mar. També importantíssim, jo he portat per fer una idea del transport marítim, la capacitat que té el transport marítim,
portat l'edicte de Dioclecià, sé que és molt, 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 molt modern per lo que nosaltres estem parlant, però és la primera vegada que es posa per escrit tot aquestes, tots aquests preus que ara us explicaré, i sabem que això ve de més antic, però és la primera vegada que apareixen per escrit. En l'edicte de Dioclecià hi ha un edicte de preus màxims i aquí s'estableix que les unitats bueno, s'estableix el tant per cent que s'havia de pagar en el transport de mercaderies i s'estableix que s'ha de pagar 10 unitats de cost per transport per mar. Per terra, 550 unitats. Què vol dir això? Que tu per on transportaràs? Per terra o per mar? Evidentment per mar. Fixeu-vos la ràtio de percentatge de consum. No és el mateix gastar 10 que gastar 550 per una unitat de moviment. Sí? M'enteneu? Per tant, ho tenien claríssim, que el transport marítim és el transport. Però és que fins i tot avui en dia és un dels grans oblidats de casa nostra, el port de Barcelona. El port de Barcelona el tenim aquí al costat i és l'eix vertebrador de l'arribada de mercaderies a casa nostra. Nosaltres veiem els camions perquè passen per la carretera i són els que ens molesten a nosaltres. Però al port de Barcelona cada dia arriben vaixells plens de contenidors, plens de mercaderies, que són els que després abasteixen totes les botigues i tots els centres comercials, tant nostres com els de la nostra zona d'influència. I després, importantíssim, si tenien molt clar que el comerç es produïa per mar, doncs evidentment el mar té uns períodes. Té uns períodes on el mar té una força i una brutalitat increïbles i unes forces on és més fàcil navegar-hi. Avui, heu vist la tramuntana, és llevantada, heu vist el llevant que fa, no? Avui millor no fer-se a la mar, però és que és lògic, als hiverns, sobretot al Mediterrani, hi han unes forces de vents i de temporals que són molt importants i per tant és interessant conèixer-ho per no navegar-hi. Fins i tot arriba el punt en què, perdoneu-me, a que ja ells ho coneixien perfectament i tenien l'any dividit en tres grans etapes. El mar obert, que anava des del 27 de maig fins al 14 de setembre, aquí ho teniu escrit en llatí, on les assegurances cobrien, perquè també existien assegurances, cobrien un tant per cent molt elevat en el cas que hi hagués un enfonsament. Però des del 10 de març fins al 27 de maig i des del 14 de setembre fins a meitat de novembre, el mar era incert i perillós. El mar incertum. I en aquest període tu podies navegar, si vols, però la companyia d'assegurances te cobria només una part petita del teu carregament. Evidentment hi havia el mare clausum, mar tancat, de l'11 de novembre al 10 de març. Aquí no es navega, i si navegues, navegues tu a les teves circumstàncies, amb la teva voluntat, perquè evidentment no te prohibirem que naveguis, però les cases d'assegurances no cobrien absolutament res, d'acord? Perquè era un període per enfonsar-se. El que no sabrem mai és els vaixells que anem trobant nosaltres com a arqueòlegs subaquàtics, si havien fet cas o no a aquest calendari. I, evidentment, parlant del comerç del vi grec, hem de començar parlant, evidentment, d'un dels vaixells més interessants que tenim a casa nostra, en aquest cas a Mallorca, que és el vaixell enfonsat a Cala Sant Vicenç. És un vaixell que va excavar el casc, que l'excavació la va dirigir el doctor Nieto, i que transportava un conjunt important de
àmfores que transportava, que transportaven, que tenien dins vi procedent segurament de la Magna Grècia, però que ja podríem dir que és un vi grec, i sobretot el més important d'aquest vaixell és que la tècnica constructiva era grega, i per tant estem parlant d'un vaixell grec que està anant cap a Mallorca. Aquí veieu, en aquesta imatge es veu el procés d'excavació, i aquí veieu les traques d'aquest vaixell grec. Què transportava? Es tracta d'un petit vaixell de cabotatge carregat amb material comercial molt heterogeni, perquè transportava vi de diversos llocs, però transportava també un carregament molt important de pics. Blocs de pics, 6 o 7 pics per bloc, lligats pel mig, on només hi havia que posar el mànec de fusta i començar a picar. Segurament eren les bulldozers de l'època i segurament estaven destinats a les mines, que sabeu que hi havia moltíssimes mines de metalls, de diferents metalls a la península Ibèrica, sobretot a la zona de Cartagena o fins i tot al sud de la península. Per tant, portaven directament els bulldozers per picar. La cronologia del 600 al 575 abans de Crist, sobretot per les àmfores i pels materials de la tripulació, i el més important és que es conserva bona part de l'arquitectura naval directament relacionada amb la construcció naval antiga grega. És un vaixell grec arcaic. I com és aquesta tradició? Doncs és absolutament diferent a la resta, perquè el que feien era cosir els vaixells. Les traques de fusta les cosien entre elles. Aquí veieu carregament. Portava diferents elements, àmfores, aquelles eren les àmfores magnogriegues, sobretot de la zona de Tàranto, aquestes que també vindrien de les illes, serien més de les illes gregues, àmfores ibèriques, també important que transportés un conjunt força numerós d'àmfores ibèriques, i element, el propi element típic del consum del vi i més d'aquesta època, que és el símpolum, aquest element que serveix per treure el vi de les cràteres, un element indispensable en qualsevol banquet del món grec que volgués beure aquest vi barrejat amb aigua tan típic del món grec. Una de les peces també més característiques d'aquest vaixell és que per l'època són uns primers colonitzadors. Penseu que estem parlant del moment en què s'instal·len els grecs a Empúries, els 600 abans de Crist, i clar, els grecs ja coneixen la moneda, ja la coneixen, però allà on van no estan segurs de que puguin acceptar la seva moneda. I què porten? Porten un mollo per joies i saben que, tenint la matèria primera i tenint un mollo, poden fer joies amb la qual pagar als reis o caps d'aquelles tribus, d'aquells pobles que es puguin trobar en aquests espais comercials. I aquí veieu, aquest mollo, nosaltres vam estar fent proves, això són proves amb plom, van sortir, que surten d'aquí. Això és una prova amb una... Em surt la paraula plastelina, no és ben fer una plastelina, és com una cera específica de joiers que serveix per fer això, per veure el motlle, com et quedarà la peça en el motlle que estàs treballant. I si us fixeu, això és una part del motlle, una banda, i faltaria l'altra part. L'altra part que aniria situada a sobre, perfectament enganxada entre aquest forat i aquest altre forat. Per això aniria tancat i aquí es farien les peces. Aquestes peces són principalment un collaret. O sigui, amb aquest motllo el que pots fer principalment és collaret. I el que hi ha també és aquí dos anells. Aquí veieu
aquest formaria part d'aquest. Són dos anells, semblaria un per un dit més gros i un per un dit més petit, veieu aquí, i després aquestes peces, aquesta, aquesta i aquesta, que serien aquesta, aquesta i aquesta, que servirien per, són com denes de collaret que anirien penjades. Fins i tot es pot veure aquí, això d'aquí són elements, aquí, aquí i aquí, tallats a la pedra, on allà el que feien era posar una palleta, un tros de palla. Llavors ficaven el material, aquella palla no s'acabava de fondre i feia que aquí dins pogués passar un cordill. Feia el negatiu, deixava el forat per després poder passar un cordill i fer aquest collaret. Sí? Aquí, això d'aquí què és? Aquestes dues línies. Això realment són dos tetons petits per on passava aquest forat també. I això el que podem gairebé assegurar és que en aquesta banda que no hem conservat, això serien plaquetes, aquí i aquí. Plaquetes que després anirien cosides a la roba o fins i tot podrien anar penjades del mateix collaret. I aquesta peça d'aquí seria igual. Veieu aquest forat d'aquí? I aquest altre, aquí posarien el palet, un tros de pal, un tros de palla, per aquí tirarien el metall, tot quedaria aquí dins i això quedaria foradat per dins, per poder també penjar-t'ho, posar un cordill, penjar-t'ho, etc. Per tant, portaven la visa a la butxaca. A partir d'aquí és qüestió d'agafar el mineral, fondre, fer collarets, fer anells i poder comerciar amb aquells pobles que es van trobant en aquestes illes. Aquí una imatge del que us comentava dels pics. Nosaltres els arqueòlegs evidentment trobem això i a partir d'aquí li hem de posar coneixement, imaginació i tot queda embolcallat per concreció. I això és la primera neteja i això ja és un bloc de pics desmuntats. Ho veieu? Fins i tot hem trobat la corda que unia el bloc de pics pel mig. I després, el més important d'aquest vaixell, a banda d'aquest carregament, és el seu origen, segurament de la Magna Grècia, on veiem aquesta tradició constructiva tan típica del món grec, on veieu per aquí aquests forats, són tetraedres que unificaven les taules que conformaven el vaixell. Ara mateix, si teniu interès, a Marsella han desenvolupat el projecte Egiptis, que és la realització d'un vaixell petit, un vaixell de 8 metres, amb aquest tipus de construcció. Evidentment, Marsella és una ciutat fossea, és una ciutat grega, i per tant han decidit fer aquest tipus d'embarcació. És una embarcació que està al Port Vieux de Marsella i que si ho demaneu podeu sortir a navegar amb un vaixell pesquer del segle... aquell vaixell és entre segle IV i segle V abans de Crist, un vaixell completament cosit. Com aquest, totes les fustes absolutament cosides. Clar, el problema que ha hagut, parlant-ho amb els tècnics que estan treballant amb això, és que l'han fet, però ara el problema el tenen per fer-li el manteniment. Abans les hores de feina no comptaven gaire, tenia la gent reparant vaixells en continuïtat i ara doncs, és diferent. Llavors, el manteniment d'aquest vaixell necessita un manteniment de 2 mesos de treball, per gairebé s'han de canviar les cordes perquè se trenquen, els cabets d'unió es trenquen, hi ha que canviar tota una impermeabilització que té de cera d'abella per aconseguir que aquests caps no es ressequin en la seva part interior i per tant doncs estan tenint més problemes en el que és el manteniment que no en el que ha sigut la construcció del vaixell. Aquest vaixell de Cala Sant Vicenç de Mallorca, sabem que productes van sortir de el que seria
la Grècia continental, la Grècia, la illa grega, Atenes, podrien haver sortit també, van arribar fins a la Magna Grècia, on hi ha el gran volum de producció d'aquest vaixell, aquest gran volum. Penseu que la Magna Grècia en aquell moment, sobretot a principis, sobretot a finals del 6 i sobretot i més especialment en el segle IV abans de Crist, va tenir un paper fonamental en el comerç i la producció de, en el comerç marítim i en la producció de productes per l'exportació marítima al Mediterrani. D'aquí, d'aquesta, de la Magna Grècia, van a sortir, imaginem que va fer aquest viatge. Segurament pararia a Empúries, d'on va agafar aquelles àmfores ibèriques i va continuar cap a baix en aquest moment on hi havia aquesta, sabeu, aquesta separació entre món grec i món púnic, que estaria al sud de la península, i va arribar a estavellar-se contra les pedres de la cala Sant Vicenç a Mallorca. En aquest cas, el que hem de veure és la importància cabdal que va tenir en aquesta època el que seria la Magna Grècia. Perquè es feu una idea, vosaltres sabeu la paraula sibarita, que tots tenim al cap, que tothom sabeu de què, d'on ve? No, veig que algú per aquí sí que ho té molt clar. Aquí, en aquesta zona, aquí just, hi ha una ciutat que es diu Sibari. I ve dels i ve exactament dels habitants de Sibari. Els habitants de Sibari eren sibarites. Penseu que la Magna Grècia va ser un espai, ara absolutament abandonat, però que si el aneu a recórrer veureu grans ciutats antigues simplement cobertes de sorra, però on hi ha carrers que podrien ser, o són carrers que són inclús més grossos que carrers principals de molts dels pobles de Catalunya. Van tenir un nivell tècnic molt important i principalment van ser una cultura relacionada amb el transport marítim. I relacionada, tot, per exemple, les escoles pitagòriques van estar relacionades, es van crear en aquestes ciutats de la Magna Grècia. Per tant, la Magna Grècia pobra ha quedat una mica com oblidada de la mà dels arqueòlegs i historiadors, però va ser una de les cunes més importants d'evolució en el pensament i sobretot de solucions matemàtiques per moltes de les coses, de les qüestions quotidianes que tenien a l'època i que tenim nosaltres avui en dia. És important també això perquè de la Magna Grècia segurament van sortir aquestes idees que després s'utilitzarien per fer aquests vaixells ibèrics que nosaltres, aquí d'aquí un parell de mesos, explicarem en aquesta exposició sobre vaixells i construcció naval aquí al Museu d'Arqueologia de Catalunya, aquí a Barcelona. Un altre exemple important del comerç del vi grec és el vaixell enfonsat de Quirènia, que no li he volgut posar Quirènia, que és a la mateixa zona de Quirènia, sinó que és el projecte Quirènia, perquè es tracta d'una excavació, de les primeres excavacions que es van dur a terme. Es va fer una excavació no del tot acurada, però per l'època ja es va fer, estem parlant dels anys 60, aquí tenim una fotografia de l'excavació. Es tracta d'un vaixell, un carguer, que transportava vi de la illa de Kos, principalment, aquí veieu les àmfores, però que s'han fet museus i sobretot s'han fet una sèrie de reproduccions del vaixell per veure quines capacitats nàutiques tenia aquest vaixell grec i aquests comerciants grecs. Es tracta d'un vaixell de cabotatge carregat principalment amb àmfores ròdies, amb una cronologia del 300-275, i veieu una molt bona reproducció de com podia ser amb les àmfores, però fins i tot amb els molins. També transportava molins, un petit carregament de molins. I es va conservar l'arquitectura naval. Ja en aquest cas
ja no és una, tot i que el vaixell és grec, tot i que el vaixell és grec, ja la tradició constructiva ja no és la pròpia i tradicional grega. És la tradició constructiva que nosaltres coneixem com púnica, les unions de fusta a partir dels elements púnics, que són les predominants al Mediterrani ja en aquesta època. El vaixell és grec, però els grecs ja han agafat la tradició púnica per construir vaixells. És més fàcil. I simplement la diferència és que uns cosien la fusta i per tant necessitaven un manteniment com el manteniment que té ara el Guiptis, i els púnics utilitzaven l'element d'unió púnic, que són llengüetes i cavilles. A la fusta li feien unes forats, unes mosses, per on ficaven unes llengüetes i encavillaven. I això feia que les fustes del casc fossin de fusta resinosa i per tant amb l'aigua es botissin com les botes, mentre que les cavilles eren de fusta més dura, quercus, roures, que feia que amb l'aigua no variessin la seva dimensió. I per tant això feia que els vaixells eren com botes, que agafaven aigua i quedaven ben tancats i per tant així aconseguien estar encaïtat, que és el que vol tot vaixell. Aquí veieu una de les reproduccions d'aquest vaixell de Quirènia i aquest ja la reproducció que navega, amb la qual doncs, van estar fent una sèrie de voltes per les illes gregues. I bueno, doncs, evidentment va ser una de les primeres experiències d'arqueologia experimental i van poder aconseguir doncs, saber com es podia arribar a navegar amb aquest tipus de vaixell. Casa nostra, què tenim parlant del vi grec? Tenim el vaixell de Boncapó, de l'Ametlla de Mar a Tarragona. Una miqueta abans d'aquest hi ha també el derelicte del Sec, a Mallorca, però que simplement el nomenaré, però no el comentaré, perquè es tracta de vaixells molt similars. I posats a explicar, explico el de casa, que sempre, doncs, ja que estem a Catalunya doncs, i ja que aquest l'hem excavat nosaltres, doncs, el coneixem millor. Es tracta d'un vaixell amb àmfores greco-itàliques, àmfores que porten vi d'aquesta zona de la Magna Grècia, que es va documentar o es van fer les primeres extraccions als anys 60 i que nosaltres el 2007 vam tornar per resituar el lloc on s'havien tret aquestes àmfores i intentar trobar material de la tripulació que ens ajudés a donar una cronologia més precisa. Aquí el problema que vam tenir és que a sobre del jaciment li havien caigut les parets de la costa del costat, s'havien anat caient tot de blocs de pedra i veieu, les àmfores les vam trobar a sota, veieu aquí aquesta àmfora, a sota de grans blocs de pedra que vam haver d'anar movent amb globus i cada pedra passava entre 100 i 200 quilos. El Boncapó el tenim aquí, en aquesta zona, és la zona de l'Ametlla. I es tracta d'un vaixell de cabotatge carregat amb 21 àmfores greco-itàliques, NMI és número mínim d'individus, per tant sabem que com a mínim hi havia 21, a partir dels pivots, hem comptabilitzat 21 pivots, ja sabeu, un pivot, una àmfora, amb una cronologia ja específica a partir de del material de la tripulació que vam anar trobant del 230 al 220 abans de Crist. No vam trobar el vaixell, pròpiament, el que seria la fusta, però el més interessant és que aquest vaixell podem dir que seguia una ruta sud-nord procedent de les Illes Balears. Segurament havia creuat des de la Magna Grècia al Mediterrani fins a arribar a les Balears i de les Balears estava fent la ruta sud-nord vers Tàrraco, evidentment no era Tàrraco, era Quesse, vers una altra zona del litoral o fins i tot a Empúries. Per tant, fixeu-nos que podem dir que aquest vaixell estava fent aquesta ruta comercial, aquesta d'aquí, i que després podia baixar cap a aquesta zona. Aquestes mateixes àmfores d'aquest vaixell del Boncapó les trobem també fent aquesta ruta comercial cap aquí. Però aquestes àmfores no les trobem en aquesta zona, al Golf de Lleó.
Per què? Perquè en aquesta zona hi havia la producció marsellesa, les àmfores de Massàlia, les marselleses, que a més són molt fàcils de reconèixer, que estaven copant tot el mercat. I per tant, no deixaven, o era molt difícil, que entrés aquest vi grec. Clar, el vi marsellès segurament també era grec, o fet a la tradició grega, perquè els marsellesos són de tradició focea. I estaven copant el mercat, deixant impossibilitant que aquest vaixell de la Magna Grècia arribés amb quantitats, sempre parlant de quantitats, evidentment una o dues àmfores arribarien segures, però amb quantitats importants en aquesta zona. Aquí també us he volgut explicar, o he volgut plasmar amb aquesta fotografia, amb aquesta diapositiva, aquesta còpia que intenten fer els productors de vini ja a l'antiguitat. Fixeu-vos, això és el que seria l'àmfora de vi grec típica del segle VI abans de Crist. A poc els productors de vi van canviant-la, sempre seguint els mateixos, les mateixes traços, per intentar, entre cometes, enganyar el comprador, dient-li o fent-li entendre que allà també hi ha vi, i un vi que s'assembla a aquest vi grec que tots tenen al cap. Fixeu-vos com passa aquesta àmfora, seria aquesta àmfora grega, l'àmfora greco-itàlica molt de, que nosaltres vam trobar a Boncapó, però que seria de producció de la zona de la Magna Grècia, com aquesta producció va canviant i es va estilitzant, i s'estilitza principalment perquè els vaixells ho requereixen. Quan més estilitzada, més capacitat de fer pisos en el vaixell. Aquests pot portar un pis, aquests ja pots començar a portar dos, amb aquestes és més fàcil fer tres pisos d'àmfores, perquè queden millor enganxades entre elles, d'acord? Fins a arribar a l'àmfora Dresselhuis, que fixeu-vos que encara té aquest record, si la mirem d'una a l'altra no ho veuríem tan clar, però sí que és aquesta línia evolutiva intentant copiar aquestes àmfores amb aquest estil, amb aquesta tradició grega. Aquest vi final, aquestes àmfores finals es produeixen a la Campània, a la zona entre el que seria tot l'Àger de la zona de Nàpols, entre el segle III i segle I abans de Crist. I es fa aquí una producció ja massiva. Sí que segurament les primeres produccions són imitant aquest vi grec, fins i tot en aquestes zones del costat de Bríndisi, es segueix fent un vi molt bo, un vi a l'estil grec, que fins i tot cada àmfora porta el segell del seu productor per donar aquest vis de qualitat, mentre que aquí cada vegada es va a la producció del vi més en sèrie i més en gran quantitat. Prima la quantitat i no la qualitat. I aquests envasos doncs van canviant ja fins i tot fins a arribar a aquest que coneixem nosaltres, que és un envàs entre cometes aberrant. Per què és aberrant? Perquè és un envàs molt dolent com a envàs, perquè té una relació de 1-1. Pesa tant l'envàs com el líquid que transporta a dins. És a dir, que quan tu ho fiques a dins d'un vaixell, estàs transportant per un quilo de fang, transportes un quilo de vi. Això per un element de transport és aberrant. Això és una ràtio perfecta. Per 33 centilitres d'aigua tenim un envàs que gairebé no pesa. Aquesta seria aberrant. Per què arriben a aquesta aberració? Per culpa dels vaixells. Cada vegada fan vaixells més grans, cada vegada acumulen més pisos d'àmfores. Coneixem un vaixell que transportava aquest tipus d'àmfores, que transportava gairebé 10.000 àmfores. Per tant, imagineu-vos el pes que ha de suportar l'àmfora de baix. I per això les han de fer tan resistents, tan pesades, però no saben quina anirà baix. Per tant, totes grosses i segur que aguantarà. I és per això que fan aquesta aberració. Però que fins i tot al vaixell hi posen tantíssima quantitat de material, tantíssim pes, que han de fer dos cascos. Han de fer dos.
un i dos, perquè si no el vaixell se li sobra. Això arribarà a un punt que l'aberració serà tal que no la podran continuar i tornaran una altra vegada a l'inversa, perquè si no ja farien coses absolutament innavegables. Tot aquest material, totes aquestes àmfores sempre anaven, això, les àmfores, el vi era el producte principal i tot anava també acompanyat de carregaments secundaris que nosaltres els arqueòlegs anem trobant per tot arreu, que són les vaixelles de taula, el que es diu la vaixella, en aquest cas de la Campaniana, produïda també a Nàpols. Aquí una imatge perquè veieu els grans, aquest vaixell que us comentava, això és la Madrac de Gians, a França, a Marsella, que tenia 40 metres d'eslora. Un vaixell de 40 metres. Aquests 10.000 àmfores, veieu aquí la quantitat d'àmfores apilades, unes al costat de les altres, que es va excavar als anys 70 per l'Adrasm a Marsella. Aquí un altre exemple, això és a Itàlia, a Albenga, un vaixell similar, que imagineu-vos, aquí són quatre filades d'àmfores. Veieu per què són més estilitzades? Perquè és més fàcil ficar-les entre elles per fer aquest gran puzzle. I en aquesta època les rutes comercials predominants, sobretot al Mediterrani Occidental, són sortint de la zona de Nàpols, passar per sobre de Sardenya, travessar el Golf de Lleó i baixar cap a la península. Una península que en aquesta època comença el procés de romanització i que per tant rep tot aquest vi i totes aquestes produccions. I evidentment la tornada, que aquesta tornada generalment es fa creuant l'estret de Bonifaci, perquè les corrents són millors, tant corrents, principalment corrents, el vent, hi ha que esperar el bon vent, però les corrents, que sabeu que hi ha corrents al Mediterrani, hi ha la corrent general al Mediterrani, són més propícies per aquest tipus de navegació. Però és que també existeix, ara hem parlat de les àmfores de vi, del que seria la gran illa de Grècia, la Grècia continental, però hi ha després totes les petites illes de Grècia, que també són grans productors de vi, vi de moltíssima qualitat. I aquí sí que, com per exemple Cos, Rodes, que són aquestes àmfores que trobeu aquí. I això sí que ja ho tenien molt clar, sobretot en època, en el segle I, segle II, segle I abans de Crist, i ja a la zona de Nàpols van fer una imitació directa, fixeu-vos les nanses que tenen aquesta forma tan típica de les illes gregues, doncs es fa un producte envasat en àmfora que també té aquesta imitació de les nanses. És una imitació. I aquí és on posen, aquí sí, ja el vi bo, de veritat. El vi que té més qualitat, el que està imitant ja de veritat aquest vi grec. I és el famós falern. El falern, produït al costat de Nàpols, és el vaixell que té més tirada, més nom, més categoria dins dels vins de record grec del segle II, segle I abans de Crist. Fins i tot la gent quan convidava els seus comensals a la seva taula, doncs mostrava aquesta producció, explicava que allò era un falern. Fins i tot, si voleu, si algú té temps, que ara és el que més costa de trobar, té temps, val la pena llegir el Satiricon, on es fa una sàtira precisament dels nous rics i de com aquests nous rics li donen falern per veure els gossos. No? S'alegren o es posen medalles de que li donen aquest vi tan i tan preciat per veure els gossos perquè ells li sobra. Però és que a casa nostra van fer el mateix. I veieu aquí, aquesta àmfora és una àmfora que es diu Dressel 24 Tarraconense, fixeu-vos que les nanses també intenten imitar el mateix, i és una àmfora produïda a Tarragona, a la zona de Tarragona, tota la producció de vi de Tarragona,
segurament no tenia la qualitat d'aquest falern, evidentment, però que ho intenta, o com a mínim, si no, fa un envàs similar, i jo, no? Doncs si cola, cola. Doncs aquí ho tenim, i és una de les grans produccions de vi per l'exportació que es produeix a casa nostra. És la primera vegada que hi ha un producte principalment destinat a l'exportació, però l'exportació tant vers la ciutat de Roma, on a Roma es coneixia molt bé que hi havia aquest producte que venia de Tàrrega, com a l'exportació a tots els limes, a totes les fronteres de l'Imperi Romà. I això us podem donar fe des del Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya, on fent una prospecció a Mogador, que això és de les illes que estan gairebé una miqueta al nord de les Canàries, a la costa marroquí, vam trobar unes àmfores tarraconenses d'aquest tipus. Per tant, a la punta més punta de l'Imperi Romà ja arribaven aquestes produccions del camp de Tarragona. Imitacions de vi grec. I per acabar, i com a conclusió, volia explicar que no tot és tan maco, que evidentment si hi ha totes aquestes xarxes comercials, si hi ha tots aquests productes navegant pel Mediterrani i si hi ha aquesta necessitat de comerciar i fer fortuna, doncs evidentment apareix gent que vol fer fortuna també d'una manera més directa i per tant es diu pirateria. D'acord? Els pirates d'aquesta època no ens els hem d'imaginar com els pirates de les pel·lícules, sinó que són simplement pescadors o gent de mar que quan veuen passar un mercant l'assalten i es queden amb les mercaderies i amb els tripulants. Els tripulants esclaus els venen, les mercaderies les venen també. Per tant, tenen tot de guanys i fins i tot un vaixell nou que pot ser interessant per ells. Aquesta pirateria que ha existit sempre al Mediterrani, a mesura que el comerç cada vegada marítim va ser més important i les rutes comercials van ser molt més transitades, doncs va tenir fins i tot a pirates professionals ja dedicats a trencar i a quedar-se amb tots aquests vaixells que estaven fent aquestes rutes. I principalment doncs, va ser a la regió de l'actual Turquia, al Mediterrani Oriental, a la Cilícia, que va començar a crear-se ja directament ciutats pirates que ja creaven vaixells i tripulacions directament per robar aquests vaixells. Això arriba a un punt que fins i tot ho sabeu que el mateix César va ser agafat pels pirates, que el 68 abans de Crist arriben a la desembocadura del Tíber, o sigui que estaven ja a per tot el Mediterrani. I controlen fins i tot les demandes del gra del Mediterrani, perquè ells les controlen, evidentment, saben parar-les, i després les vendran a preus més cars quan hi hagin embrunes perquè el gra no ha arribat. Això es crea, per evitar això, es crea l'Alex Gavinia del 67 abans de Crist, on realment es comença a perdre la idea de república i es comença a veure que és necessari un poder unipersonal. I és la primera, aquesta Alex Gavinia és la primera vegada que se li dona poders absoluts a una única persona durant l'època de la república. Fixeu-vos en quina època estem al 67 abans de Crist, i això a poc a poc acabarà derivant, evidentment, amb l'imperi i amb August en el poder. En tot cas, aquesta llei el que feia era plens poders a un general durant 3 anys. Plens poders. I el que es va fer va ser flota nova, crear un gran exèrcit i fer una de les coses que jo crec que si s'intentés fer ara no sortiria, que és en un mateix moment fer que aquestes flotes que van crear específicament i que van repartir per tot el Mediterrani, en una mateixa setmana es posessin totes a funcionar alhora. Per això es va dividir tot el mar en diverses províncies
i es van anomenar a tot de caps d'aquestes províncies que tenien com a obligació el mateix dia sortir tots a empaitar els pirates al mar. Per què? Perquè el problema que tenien els pirates és que anaven al mar i quan arribaven les legions i volien fer-los qualsevol cosa, ells agafaven el mar, se'n anaven cap a les ciutats que després tenien la seva defensa i per tant ja no els podien fer gaire res. La persona escollida en aquest moment fou Neo Pompeio Magnus, que coneixereu després que serà una de les tres persones que formen el triumvir romà. Va ser una actuació ràpida i precisa i van fer un total de, o es van establir un total de 200 naus de guerra i 70 d'intendència. Què van fer? Van posar en un mateix moment, van fer que tots els pirates, atacant tant les legions des de terra com les flotes per mar, van fer que els pirates que estiguessin a terra els van apretar perquè es anessin a la mar i des de l'estret de Gibraltar els van anar apretant fins al lloc que ells sabien que estarien els seus quartells, que ells anirien cap a aquesta zona que us comentava de l'actual Turquia. I una vegada en allà, quan estaven tots aquí, van atacar per terra i van destruir totes les ciutats que donaven suport a aquests pirates. Però clar, això s'havia de fer bé, havia de ser en una mateixa setmana, màxim 15 dies, per fer que tots els pirates anessin a mar, que després, com els anaven apretant, anessin tots cap a la zona de refugi i després, una vegada allà, destruir-los a tots. Això va sortir bé i gràcies a això coneixem la paraula Mare Nostrum. Per què? Doncs perquè a partir de llavors la navegació va ser ininterrompuda com a mínim a nivell humà. Tot el que serien vents, tempestes, sí que podien fer que aquestes navegacions i aquests elements comercials es poguessin trencar, però com a mínim hi havia aquesta llibertat de navegació en tot aquest llac interior que l'Imperi Romà va entendre que era el seu Mare Nostrum. Si voleu, aquí hi ha una molt bona publicació sobre aquesta campanya de Pompeu. I com últim, doncs, ja per acabar, doncs, ensenyar-vos una de les imatges més típiques quan parlem dels vaixells a l'antiguitat, que és aquest mosaic de les termes de Demetra a Tunis, on es veuen el que podia arribar a ser un vaixell de comerç en època antiga. Fixeu-vos, un vaixell amb dos pals, amb unes veles gegantines, on la tripulació n'hi apareix, i que això seria un vaixell, un veritable vaixell de transport, un veritable magatzem que transportava mercaderies pel nostre Mediterrani. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció, espero que us hagi agradat i ara podem donar un espai a preguntes o dubtes que us hagin pogut sortir o suggerir aquesta conferència. Moltíssimes gràcies. Jo tinc una pregunta respecte als vaixells, de la construcció dels vaixells, i és des de la tradició, o sigui, es passa de la tradició grega, que és el vaixell cosit o lligat, a la més aviat púnica, que és amb llengüetes i mosses. Però bueno, m'anticipo segurament a l'exhibició, al proper tema, que serà la navegació als aguamolls, i llavors el cap de vol, el vaixell cap de vol, encara manté alguns trets d'aquesta característica constructiva, no? Que són les quadernes. Llavors la meva pregunta és si ara amb aquest projecte de Marsella s'ha vist que realment el manteniment és tan complex i tan feixuc, per què els mariners romans, diguem-ne, que van mantenir aquest sistema constructiu, el van trobar més efectiu que no pas un altre. Sí, tot hipòtesis, tot hipòtesis. El que és molt, molt feixuc de mantenir és el cosit del casc.
i per això segurament van fer el canvi i no van continuar amb el cosit del casc, perquè evidentment és un sistema feixuc, molt complex a l'hora de la seva realització i sobretot molt complex en el seu manteniment. Però, per contra, el sistema d'unió amb les quadernes, de lligat de les quadernes, no necessita tant de manteniment, perquè és molt més senzill, és molt més bàsic, entre cometes, i el que sí que estem veient o s'està estudiant és que aquest sistema podia provindre de vaixells, o els primers que podrien utilitzar-lo serien els vaixells d'aquesta Magna Grècia. Llavors, segurament, nosaltres expliquem que no són vaixells ibèrics perquè tinguin un tipus de sistema constructiu específic del món ibèric, perquè si no s'haguessin trobat abans, sinó que és una conjunció de diferents sistemes que ja es coneixen al Mediterrani, el sistema púnic per la construcció del casc, el sistema, aquest sistema de... No és ben bé un cosit, sinó és un lligat, realment la paraula tècnica és un lligat, que segurament prové d'aquests vaixells de la Magna Grècia o és un sistema de construcció propi de la Magna Grècia i que l'uneixen per fer uns vaixells adaptats a l'espai nàutic de la costa ibèrica, del seu espai nàutic, que és un espai nàutic que, perquè tothom us feu una idea, vindria a ser un espai nàutic similar a l'Albufera valenciana o a la Camarga francesa, però que a la cosa, a casa nostra ha canviat completament. Seria un espai de maresmes, i si avui, així fent-ho ràpid, aneu al Maresme, no trobareu cap tipus d'aigua moll o maresme, però en l'antiguitat sí que ho eren. I seria això. En el període grec, exportació de vi de Catalunya vers a fora no n'hi ha, no? No. Sempre és importació, sí. No? El que seria la península ibèrica exporta principalment metalls. Tota la península es caracteritza per la gran exportació de metalls, metalls com la plata, el plom, que és un derivat de l'extracció de plata, l'or. En aquesta època, el famós dorado del 1500 és la península ibèrica, és on hi ha les famoses llegendes tartèssiques. No? Per tant, en aquesta època és més l'exportació de material primer i aquí el que ells ens porten és aquest vi, aquests objectes delicats, segurament objectes que nosaltres hem perdut i que no sabrem mai que es transportàvem, com són les teles, els elements més domèstics. Per exemple, sí que sabem que en aquesta època hi havia comerç, per exemple, d'obres, d'elements cuidats, per exemple, com llits, com taules, elements molt més delicats a l'hora de fer, doncs, de treballats, diguéssim, i seria això. Productes treballats i d'elits cap aquí i producte de primera cap allà. I el vi és el vi realment... Sí, fins i tot Marsella el que feia sobretot era exportació de... per aquestes èpoques, sobretot exportació, gran exportació de matèria primera, sobretot plata i ferro. Marsella era molt, molt, molt apreciada pel ferro. I després esclaus. Això tampoc... és molt difícil anar veient, però Marsella era coneguda per la seva exportació d'esclaus. Que com ho ha sigut sempre, perquè... Mira, la meva pregunta és sobre el manteniment dels vaixells. Ho dic perquè en el segle III ja Polibi, durant la Primera República, ens parla que els romans fan servir vaixells de baixa qualitat i fins i tot fusta, que ja està malmesa. Llavors, quin és el manteniment que han de fer els vaixells, els romans o els grecs, en aquesta època? A veure, primer hi ha que agafar una mica Polibi amb la distància. Hem de pensar que sobretot durant les guerres púniques, totes, realment Roma es dona compte que no té,
no és una potència marítima, no ho ha sigut mai. Ho serà després de quedar-se amb els vaixells púnics, ho serà a partir d'això. No hi ha una tradició constructiva itàlica pròpiament, és una adaptació del món púnic realment. I sí que nosaltres, per exemple, amb els vaixells que excavem, trobem moltíssimes reparacions en el vaixell. Els vaixells tenen reparacions i és complicat amb el sistema de construcció de cabilles, és molt complicat fer reparacions en el casc. Per això, en l'època medieval es canviarà de paradigma i es faran els vaixells com ho coneixem nosaltres actualment. Quilla, quadernes i després traques del folre, perquè és molt més fàcil fer després manteniments i reparacions. Però són menys estancs. I per això necessites una figura que no havia existit fins a llavors, que és el calafat. El calafat en època grega i romana no existeix. No és necessari. Els vaixells són botes. Clar, a partir de canviar de paradigma, doncs hi ha algú que ha de posar calafats, que el calafat és el que posa el calafat per dins, entre les fustes perquè no entri aigua, perquè clar, ja no és estanc pròpiament, no? I les brees, etc. Llavors, els manteniments és principalment reparacions de forats, el que veiem nosaltres a nivell arqueològic, reparació de forats, reparació de fustes malmeses pel temps o per actuació de fins i tot del Teredo Navalis, que és aquest cuc que viu a la fusta i que se la menja. I després, per lo que hem vist en arqueologia experimental, tot el tema dels embreats, que són elements per protegir la fusta. Hi ha que diferenciar molt bé el que és la brea a partir de l'edat mitjana, que serveix per evitar que l'aigua vagi dins del vaixell, i les brees que són d'època clàssica que serveixen per... són ceres que li donem a la fusta, igual que li donarem a la fusta actual que està a la intempèrie. Fustes perquè ceres perquè la fusta no pateixi les inclemències del sol, que és el que al final la fa patir més. Penseu també, i això segurament és el que referia Polibi, és que per fer un vaixell, les fustes que s'utilitzen per fer un vaixell, normalment es deixen una sèrie d'anys a la sorra, o sobretot enterrades a la sorra, perquè agafin totes les malformacions que pugui tenir aquella fusta. Quan ja les ha agafat totes, veuen la forma que tindrà i a partir d'aquí l'esbossen i l'utilitzen pel vaixell, perquè no li es passi a posteriori. Segurament els romans, com van tenir pressa a l'hora de fer aquells vaixells, perquè no tenien una cultura prou desenvolupada, el que li va passar és que van utilitzar fustes massa joves i per tant després li anaven reblincant dins del vaixell mateix. O sigui que els seus vaixells es anaven, imagina't-ho, i agafant formes estranyes i complexes. Sí, sí. Sí, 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 sí. Igual que ara. Sí, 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 sí. Ei, fins i tot coneixem que Marsella tenia uns espais per posar, en dic sec, per posar el sec a les galeres de guerra. O sigui, sí, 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 sí. I fins i tot durant aquest espai de temps els vaixells es treien fora, segur, segur. Sí, sí. Jo voldria intervenir, se'm sent? Sí. Voldria intervenir amb el sentit de que aquí s'ha tractat d'una forma magnífica tot el que és l'apartat naval de construcció i de rutes. Però no s'ha tractat com feien el vi i com el podien mantenir i com el podien conservar i com podia arribar al destí amb unes qualitats organolèptiques suficientment interessants com perquè fos un producte apreciat. En aquest sentit, voldria destacar un estudi i una realitat que s'ha dut a terme per part del doctor Antoni Aguilera Martín, professor del Departament de Prehistòria, Història Antiga i Arqueologia de la Universitat de Barcelona, que amb associació del Josep Maria Baquer, enòleg, i d'un viticultor, el Miquel Sunyer, de Terra Alta, doncs han posat en marxa el projecte del Vinum Mulsum.
el Vinum Mulsum, que és seguint els tractats que els romans feien servir per tractats d'agricultura de l'època, ho estabilitzaven a través de mel. Però quan s'ha intentat reproduir els documents de Plini, doncs aquest producte feia una floculació que feia impossible el seu consum. Aleshores, aquest esforç que han fet aquest grup de gent em semblaria extraordinàriament interessant que fos tingut en compte. I si es pot fer alguna aportació en aquest sentit, de dir a veure si les diferències que feien servir els grecs per mantenir aquesta conservació, la diferència entre el vi dels grecs, el dels romans, i si és coneixedor d'aquests estudis que jo li he comentat. Sí, conec aquests estudis i a veure, aquest és un tema que se't donaria per un altre, el problema és aquest, que donaria per una altra xerrada, perquè no és gens fàcil, i perquè els textos realment el tenen molt menys tingut. I moltes vegades, quan es parla de la conservació del vi, en els textos, el problema que ens trobem és que els que ho escriuen parlen d'oïdes. I passa molt en els textos clàssics que es parla d'oïdes. I llavors s'expliquen unes coses que després, quan l'arqueologia experimental ho intenta posar, no serveixen, no funcionen. D'això n'hi ha mil. L'exemple més divertit, si me deixa, me permet, és l'explicació de com els bussos, perquè en aquesta època ja existien bussos que recuperaven objectes del fons del mar. I també el mateix autor ens explica com ho feien, per veure's sota aigua. I la seva explicació és que aquests bussos agafaven oli, se'l posaven a la boca i quan anaven baixant el anaven deixant anar. I aquest oli se li anava ficant als ulls i així podien veure. Jo crec que més o menys tothom que ens dediquem a això ho hem intentat fer. No funciona. Però a l'home anava d'oïdes, d'acord? I ara el que ens estem començant a plantejar és que ara els capbussadors actuals que fan rècords del món de baixada en apnea, no sé si algú s'hi dedica a això o coneix això, utilitzen una cosa que es diu, sabeu que per baixar hi ha que compensar, perquè si no els timpans, i quan tu compenses gastes aire. El que estan fent els no límits, que es diuen, és beure oli. Llavors aquest oli que es fiquen a la boca fa que les cavitats dels timpans es plenin d'oli i ja no tenen que compensar. Per tant, l'autor no s'inventava res, algú sabia, ja li havia arribat, i segurament aquesta gent que estava baixant a 30 metres per anar a buscar àmfores estava utilitzant aquest oli no per beure, sí, sinó per poder compensar. Aquests textos tenen la seva raó, segur, però és per això perquè s'utilitzava? Per exemple, a nivell de vi, i això ho hem sapigut, jo no n'era conscient i no ho sabia, i sempre s'havia explicat que les àmfores que hi havia aquí a Catalunya, nosaltres quan les trobem, les àmfores, els taps de les àmfores tenen un petit forat, totes. I nosaltres sempre explicàvem que això evidentment deu ser per una fermentació que s'està produint a l'àmfora mentre s'està fent el transport, i per tant sempre dèiem, imagini, i hi ha molts articles escrits sobre això, imagini què dolent el vi que estava fermentant dins de l'àmfora. I això està escrit per tot. I fa poc, quan vam estar treballant amb l'exposició de Deltebre, que vam tenir la col·laboració, la denominació d'origen Alacant, perquè vam trobar una ampolla plena de vi del segle XIX, doncs, explicant-ho això en un magatzem, un dels bodeguers me va dir que no devia ser això, que no ens penséssim que era així, que era aquest sistema, inclús l'havia utilitzat el seu besavi per transportar el vi de qualitat. Per què? Perquè el vi té una sèrie de fermentacions i si tu aconsegueixes que la darrera fermentació es faci durant el procés de transport, evites que això li afecti el vi. Tots ho sabeu, que el vi li afecta moltíssim el moviment i els transports. I per tant,
que aconseguint aquesta darrera fermentació durant el transport, aconseguia que el vi de molt bona qualitat arribés a destí en molt bones condicions. Ens queda moltíssim per aprendre, moltíssim. I llavors, si segurament, que jo coneixia lo de la mel, també hem de pensar que hi ha de vins, que el vi grec no l'hem d'imaginar com el vi nostre. No ens l'hem d'imaginar. Això sempre s'ha dit i sempre s'ha de recalcar. Penseu que ells, en el simpòsium, el barrejàvem amb aigua, perquè allò devia ser fort, devia ser gairebé imbevible. I pensa que aquella gent ja eren forts de per si, no com nosaltres, que no, ja hem anat perdent, aquells ja eren de veritat. I ells el barrejaven amb aigua per poder-se'l beure. Penseu també, per exemple, que el vi que us explicava en aquestes àmfores, el vi que ens transportava en aquella època, era el que se li diu posca, que és un vi avinagrat, ja avinagrat, i que és el que bevien, que li deien vi, però era un vinagre, era com una beguda per treure la set, però que no és el vi que coneixem nosaltres. Ei, que segurament, per exemple, gairebé totes les àmfores que transporten vi porten una resina interna perquè el vi no pugui traspassar l'àmfora, es pugui no evaporar, però sí com una esponja realment la cèrmica, es pugui acabar perdent una part d'aquest vi. Portaven una cobertura de resina molt important, i aquesta resina és com el quitrà, fa la mateixa olor que el quitrà. Nosaltres n'hem trobat moltíssima i és horrorosa l'olor que fa. I tu pensem que aquell vi està tancat allà dins i temps. Que és complicat, és complicat. Segurament, si ara ens posessin un got de vi, de lo que ells bevien per provar-ho, no aguantaríem, jo crec que nosaltres no aguantaríem el got, seguríssim. He fet moltíssimes en aquestes vinyes tradicionals i tots te diuen el mateix, que han de fer gustos, o sigui, és sistemes similars de producció amb gustos actuals. No? Ja, bueno, doncs mira, fantàstic. Doncs moltes gràcies. Bona nit. Formatges.